たいよ。ほら、ほら、ほら、¿Que ya no es difícil o qué? ¿Un sofá? ¿Estás bien aquí? ¿Estás cómoda? Sí. Mariona, plegues bé la corda? Sí. Fàcil o difícil aquesta pujada? Fàcil. Fàcil. I a tu, Jan, t'has semblat fàcil o difícil? Fàcil. Fàcil. Has pujat bé? No tenies por? No. Vinga, tu sola. Agafa't el ferro. És una cirera d'Arbós. Es diu cirera d'Arbós, no són cireres, és semblant. Prova-ho, a veure si t'agrada. Papás de la guineu. Papás
guineu. Endavant. Cuidado que rellisca, eh?